L'any passat va ploure, però enguany el dia gran de Santa Eulària ha estat ben lluminós i ple de color. Com sempre, sa missa, sa processó, es Vall Pagès i es Bunyols han estat els protagonistes de sa celebració. Sa plaça de l'Ajuntament ha acollit una exhibició folklòrica amb sa participació del grup Jotas Serranas de Pozo Alcón. Es tracta d'un intercanvi cultural amb Santa Eulària que culminarà pròximament amb sa germanament dels dos pobles. I la zona de l'hotel Tres Torres té des d'ara unes noves pistes poliesportives i un passeig. Avui parlarem d'això i més en el Santa Eulària de Riu més a prop. El dia gran de Santa Eulària, que fa un any va ser passat per aigua, enguany s'ha celebrat amb el bon temps excepcional que ens està fent aquest hivern. Un bon sol, una bona temperatura i l'assistència habitual de gent de tota l'illa i de turistes curiosos han permès que la principal festa del poble s'hagi celebrat amb total normalitat. El bisbe d'Eivissa i Formentera, Vicente Juan Segura, ha oficiat la tradicional missa que ha culminat l'any de les celebracions de la consagració del temple en el seu 450 aniversari. Com és habitual, hi han assistit la major part de les principals personalitats polítiques de l'illa. Després s'ha fet també la processó seguint el recorregut al voltant del Puig de Missa. L'alcalde del municipi, Vicent Marí, ha convocat tothom a participar de les festes de Santa Eulària. Convidar tota la gent a que venga a Santa Eulària. Si no pot ser avui el dia gros, pues, cada cap de setmana hi haurà activitats. El cap de setmana vinent, el diumenge, hi haurà la feria artesanal del Puig de Missa. És un bon motiu per atracar-se en aquest indret i disfrutar de totes les activitats que hi haurà i tots els artesans que ens acompanyaran el diumenge que ve. I llavors, més endavant, el dia 2 de març, també hi haurà la fèria del Jarret. I entremig hi haurà moltes activitats. Per tant, tothom serà benvingut a Santa Eulària i segur que disfrutarà d'uns magnífics dies de festes. A tots, molts anys i bons. El dia gran de Santa Eulària, complint amb la tradició, ha acabat entre Bunyols i Gots de Moscastell per fer-los baixar, amb la colla d'Esbroll ballant al costat del temple en una estampa de postal que difícilment oblidaran els turistes que s'havien acostat al Puig de Missa. Aquest cap de setmana s'ha acabat el programa d'actes de celebració del 450 aniversari de la benedicció de l'Església del Puig de Missa. Ha estat amb un gran concert en el que han actuat la banda municipal, el cor parroquial i la coral Amics de la Música. Les celebracions s'han allargat tot un any, des de febrer de l'any passat fins ara, i hi ha hagut conferències, concerts i exposicions tant de fotografia com de pintura. És un concert que és cloent del 450 aniversari de la construcció del Puig de Missa, un lloc tan emblemàtic pel nostre poble i també pel nostre municipi. Crec que és una gran oportunitat per poder gaudir de la música i sobretot de l'unió que provoca la música per un dia tan especial com és aquesta celebració. Cal recordar que aquesta és la tercera parròquia que ha tingut Santa Eulària des de l'època de la conquesta catalana. La primera seria la que diu la tradició, que va caure a la mà un primer diumenge de maig en enfonsar-se, diu també la tradició, la muntanya. Des de llavors, la data del primer diumenge de maig és especial a Santa Eulària. Després es va fer una altra església, però es creu que un atac turc la va destruir i es va haver de tornar a reedificar. Així, el 450 aniversari és el de l'església reedificada, la que tenim avui en dia. I just després de la celebració del 450è aniversari de la consagració de l'Església del Puig de Missa, la plaça de l'Ajuntament de Santa Eulària ha acollit aquest cap de setmana una exhibició folklòrica, amb la participació del grup Jotas Serranas de Pozo Alcón i la colla d'Esbrol. Es tracta d'un intercanvi cultural que es va iniciar amb la visita de sa colla eivissenca el mes de novembre passat en aquesta localitat de Jaén i que culminarà pròximament amb l'agermanament dels dos pobles, un procediment per a unir-los encara més i que ja ha començat. Tenemos un arraigo muy fuerte con las Islas Baleares, concreto con Ibiza y sobre todo con Santa Eulalia, donde sabemos que hay una gran población
de persona de la localitat de Pozalcón. I el que volem és, amb aquest intercanvi cultural, pues, unir més els llaços d'amistat que hi ha entre Pozalcón i Santa Eulària. I tant és així que l'Ajuntament de Pozalcón i l'Ajuntament de Santa Eulària han iniciat els tràmits de germanor dels dos pobles. Esperem que així continuï aquesta bona relació entre Santa Eulària i Pozalcón. L'actuació de Jota Serrana, acompanyat de la colla d'Esbroll, ha estat seguida per centenars de persones a la plaça, molts d'ells nascuts o de família de Pozalcón, però residents a l'illa d'Eivissa i especialment a Santa Eulària. I és que molts dels treballadors que varen construir els hotels de Santa Eulària eren d'allà i molts de posenyos varen formar part, i encara ho fan, de les plantilles d'aquests establiments. Dia festiu a Santa Eulària i part de l'equip de govern ha acabat tirant a cistella inaugurant les pistes poliesportives i el nou parc construït a la zona del Tres Torres. Les obres han consistit en obrir una avenida, que com s'acabeix aquí darrere, amb un enterimat de madera, amb unes zones que també aniran cobertes de vegetació, jardins pel costat, urbanitzar tot el carrer Sant Joan. Esbossos que no tenien escola també han aprofitat per estrenar aquest espai, on podran practicar futbito, bàsquet, patinatge, petanca i moltes més coses. El consistori ha organitzat activitats amb monitors i ha posat una taula informativa del Departament de Medi Ambient informant del nou espai per cans i s'han repartit bosses per recollir els seus fems. Les obres han costat 1.800.000 euros i han estat íntegrament financiades pels propietaris dels terrenys d'aquesta zona. Els propietaris mantenen 27.000 metres quadrats per a usos residencials o turístics i, a canvi, l'administració ha obtingut 20.000 metres quadrats de terreny. Amb aquesta actuació, que forma part de les obres d'urbanització de l'entorn del Passeig Marítim, el carrer Sant Joan i José Gadea, s'ha creat un nou accés al barri de Cas Capità i s'han habilitat 300 places d'estacionament. Els serveis socials de l'Ajuntament de Santa Eulària del Riu celebren enguany el desè aniversari del cicle de conferències en matèria d'educació, criança i pedagogia. Per això han convidat dos professionals de gran prestigi internacional, un dels quals ja va ser l'encarregat d'iniciar ja fa 10 anys aquesta aventura. Així, el divendres 8 de febrer, el prestigiós psiquiatre, comunicador i exdefensor del menor de la Comunitat de Madrid, Javier Urra, ha tornat a Santa Eulària una dècada després per continuar exposant les claus bàsiques perquè pares i educadors puguin encarar l'educació dels menors amb coherència i posant els interessos dels menors primer de tot. En la seva conferència ha parlat sobretot dels perills de sobreprotegir els infants. Bueno, la sobreprotección no llegaría a ser un maltrato, pero desde luego es un problema. Pensemos, por ejemplo, en un joven al que nunca se le ha dicho que no. ¿Qué va a pasar el día que alguien le diga que no? Pensemos en el joven que no tiene grupo de amigos para generar un grupo de defensa ante el acoso escolar. Es decir, sobreproteger es discapacitar en algo a un joven, a un niño, porque entonces no va a tener su propia autonomía, su propia responsabilidad. La segona xerrada de cicle també comptarà amb una professional d'un gran prestigi, amb col·laboracions habituals a diferents mitjans de comunicació, autora de diversos llibres i amb milers de seguidors del seu blog i els seus perfils a les xarxes socials. El dia 22 de febrer, la convidada de l'aventura d'Educar en Família serà la pediatra Lucía Galán, molt coneguda per les seves intervencions en el programa Saber Vivir de Televisió Espanyola. El programa de festes de Santa Eulària centra, com no podia ser d'altra manera, la nostra agenda de queixa setmana. Aquest dissabte arriba un dels moments més esperats, amb el darrer concert que Projecte Mut oferirà a Eivissa per la seva gira La vida rima. Serà a les 9 de la nit a Sant Balat de Salamera. El dia després, diumenge 17, a partir de les 12 del migdia, hi haurà la fira artesanal en el Puig de Missa. Per arrodonir la jornada, es farà una ballada popular acompanyada per la colla d'Esbroll i un cercavila amb els mals esperits. L'actuació d'en David Guapo serà també, com ja saben, un dels plats forts d'aquest programa de festes. En principi anava a ser només el dimarts dia 19, però com que les entrades es varen acabar, actuarà també el dia 20. Les dues funcions seran a la mateixa hora, a les 9 de la nit, en el Palau de Congressos.